gracias. Pero en mis cap traïdoriados, ha dit tota la regió. És molt vella la comarca. Sí que ho és. No és cert, senyor. És el pou del patriarca. Quin bell lloc per reposar. Per vos, aquí hi ha un seient. I el vostre llac i ardent a dolç podreu saciar. Concert, que pel roig està cercant les deus d'un broll a l'aigua que disparir. Ve el cor més just, està deixant de certa redacció. És cert i pic, veure del pecat alliberat amb l'ànima que tu de fos que ve. Adéu, doncs, bons a ser pels assiquem. Us obeïm, senyor. Si ens deixeu lliures, us dic que d'aquí poc i retornarem en provisió de pa i els escapim. La pau de Déu que sigui amb tu, germana. Estic molt fatigat per l'altre. El teu llavi recepta per la fria et demana un xic-tac. M'ho demana un home que pel seu rostre és jueu. I jo sóc vianant de Samaria. No fora per part meva un acte greu, suposa un enemic que ens humilia? Inconeguda per tu és la meva veu, samaritana. Cartejament el temps del sovint. Que si en l'adinessis, qui et demana de l'aigua, que aquí brolla amb tot el cor. Jo dic que tu series la primera que m'entrevendis. Em n'ha dit que el que l'aigua tingués miraclet. Ser la set i l'ànsia d'indicar. Doneu-me'n doncs d'aquesta aigua, senyor. Perquè us podria dir que estic cansada de tenir aquí tant fred i calor. Si ho feu, em estaré meravellada. Si vols tastar el meu don d'aigua tan clar, retorna amb bon dit vers aquest lloc. No tinc marit. I és cert. La teva cara s'ha fet brasa roent que viu el cop que brusa dintre. Poc d'impuresa, perquè l'home amb qui vius no és un espòs. I és ell qui cada nit amb greu vilesa profana la llar teva i el teu cos. I si no ho dic, sabeu la meva vida. I cinc homes igual t'han desitjat, que han fet de tu una dona pervertida, esclava de luxúria i de pecat. I si no ho dic, sabeu la meva vida. El meu cor se'n sentia, Jus Maria. Seria un profeta, vos, senyor. Digueu-me, doncs, qui té raó? I espero una resposta ben sincera. En tot crec que ens separa el gran amic. Nosaltres adoreu el temple nostre. Vosaltres adoreu el temple. Digueu-me, doncs, com us s'ha de mirar? La llum i la salut són dels meus. Que ja se tant sentia sants a fer. Que no s'ha d'entrar ni aquí ni allà. A tot arreu es fa el sol per retenir les gràcies, segons la predicció que feu, Elias. Vos, què hi dieu? Que això és cert. Som jo. Vos sou el desitjat. Què dieu? Jo et perdó. Vés en pau.
mel i formatge. I un pa molt saborós. Un pa excel·lent. Jo tinc un altre pa. El vassallatge farem de la justícia al mig temps. Tinc un altre pa. Quin pa? Fiteu a tot l'entorn vostre bé. Si el blat que contempleu ran del camí us mostra ja l'espiga que és del gat, sabeu que el temps de ser ja és prudent. Faré doncs bons exemples, la semblança de la vostra missió. I ara us diré, el temps de recollir el blat ja serà. Vosaltres, sou brers que el cel envia per segar camps que un jorn foren sembrats. Sereu, doncs, igualment recompensats, com fou el sembrador en el seu temps.